Si encara tens una caldera de gas o gasoil, t'ensenyarem a com gestionar-la de manera eficient. Recordeu que els combustibles fòssils s'esgoten, contaminen i generen molts conflictes en el món. Per això val la pena gestionar molt bé la nostra caldera. Utilitzem el gas majoritàriament per a tres motius: cuinar, escalfar l'aigua, aigua calenta sanitària i calefacció. Com estalviar amb l'aigua calenta? Recordem que l'ús principal de l'aigua calenta a casa són les dutxes. Una bona mesura d'estalvi és mantenir la temperatura de l'aigua calenta, no passar-se del voltant de 42 graus. Segon, posar limitadors de cabal a 5 litres per minut. Tercer, fer dutxes express entre 4 i 6 minuts. No oblideu que a la dutxa utilitzem aigua calenta. Reduint el cabal i el temps de dutxa estalviarem diners, energia i molta aigua. I com estalviar gas cuinant? Primer, encendre i apagar el foc amb la olla o paella a sobre del foc. La olla ha de ser sempre molt més gran que el foc. Tercer, no cuinar mai amb el gas al màxim. Quart, sempre tapar les olles i acabar de cuinar amb la calor residual. I no oblideu mai encendre l'extractor. Estem cuinant amb un combustible fòssil dintre de casa i això sempre genera contaminació a la nostra cuina. Com estalviar amb la calefacció? No oblidem que la calefacció és el consum més gran tèrmic dins de la casa. La primera mesura per estalviar amb la calefacció és mantenir la temperatura de la caldera en la zona calefacció al voltant de 60 graus. És una mesura d'estalvi molt gran. Segon, mantenir la temperatura de consigna a 21 graus. Tercer, no escalfar durant tot el dia, només les hores que estem a casa. Quart, no escalfar tota la vivenda, només les zones on fem vida. Cinquè, si no el tenim, posar un temporitzador que ens ajudi a gestionar millor la caldera. Gestionar bé els consums tèrmics vol dir estalviar diners, estalviar energia i emissions.